Jo soc el Xavier Corcellas, estem a Forn Providència, del carrer Providència 59, a Barcelona. Vaig començar treballant per compte aliena, amb una altra empresa, i al final em vaig decidir a donar el salt jo i vaig agafar aquest forn, que ja era forn abans, vaig agafar i em vaig posar a fer pa pel meu compte. I no sé, evolució, doncs, home, abans no teníem la competència de súpers, en general, no sé, amb encineres i tot, i abans era tradicional fer el pa al seu forn, no?, d'artesà. I això és el que intentem, tot i que ara tenim la competència, intentem seguir fent bon pa. La diferència en quant a qualitat del pa és bastant considerable, no? No és el mateix un precuit congelat que fan les fàbriques a tota màquina que un pa que es fa cada dia i es cou cada dia. És diferent, el sabor, no sé, el tracte al client també suposo que intentem tractar-lo molt bé. Home, evolucionant a intentar fer el pa que ens surti una mica econòmic per poder tirar endavant, perquè si no, no podem, però intentant fer-ho bé, cosa que abans no teníem la competència, llavors era més, podíem tindre marges més grans i tal, ara és més difícil, i bueno, però s'intenta seguir la manera tradicional perquè quedi el mateix resultat.